Arriba l'hora d'explicar-los històries personals, històries properes, històries amb un marcat accent local. I qui ens les apropa avui amb aquesta... M'atreveixo a dir que de moment serà no. La sintonia que ens ha escollit de fons és la nostra companya de Ràdio Montblanc, la Gemma Bufies. Gemma, bona tarda. Bona tarda. Bon avui dilluns. Entrevista en clau musical a ritme de jazz. Sí, com això que sentim ara, no? Aquest to tan suau, tan suggerent, tant de divendres nit també, no? D'allò d'una vetllada tranquil·la. Sí, jo ara tinc un cafè, però si digués una copa, mira. En Damià em deia que li tingués preparat un gin tònic, eh? Ep! Ojut! Bueno, doncs aquesta música és perquè avui parlem del Dixieland Festival de Jazz de Tarragona, que ha tornat a portar el millor jazz a tots els racons de la ciutat. I enguany, a més, arriba a la 28a edició. Doncs per explicar-nos perquè... tots els detalls, ja saps qui tenim, no? I tant! Tenim el seu director, en Quique Colmenar. Quique, bona tarda, benvingut al programa. Bona tarda. Escolta, abans de parlar del Dixieland, deixa'm que expliqui una... interioritat, que és que dijous, quan vam acabar el programa especial Carrer Major des de Vilaseca per la FIM, vam coincidir. I just ara que ha posat el punt i final de FIM, t'he de preguntar com ha anat, com l'has viscut tu personalment, si has omplert totes les llibretes que portaves a l'hora de quedar-te amb les bones propostes que hi havia enguany, que a més doncs, ampliava els dies. Sí, doncs l'he viscut molt intensament. Sempre és una sort tenir aquesta possibilitat de descobrir tot el talent emergent i els espectacles familiars que proposa i presenta a la fira i, com tu dius, amb la llibreta, no? Vull dir, anotant per futures programacions. Per cert, tot el que vam explicar de la FIMA Vilaseca, en aquest programa que fem possible 8 emissores de la xarxa al Camp de Territori, el Camp del Tarragona es pot recollir es pot recuperar des del servei de ràdio la carta de què disposem. Vam parlar de la FIM, vam parlar també de l'aposta per aquestes iniciatives musicals emergents que hi ha al nostre territori o no, però que tenen cabuda en molts dels festivals que de ben segur ara començaran a florar amb l'arribada del bon temps. Gemma, això passava dijous de la setmana passada. Avui ens llancem de cap en el Dixieland. Exacte. I el que li voldríem preguntar doncs, a en Quique Colmenar, com dèiem, el seu director, és aquesta una mica una valoració, no?, d'aquesta trajectòria dilatada doncs, que té el Dixieland Festival de Jazz de Tarragona, que són, com dèiem, 28 anys de vida. Sí, doncs són 28 anys. Bueno, de fet, són 28 edicions. De fet, són 30 anys, perquè hi ha hagut 2 anys que no es va poder fer per diferents motius. El més recent va ser el de la pandèmia, no? Va haver una edició que no es va fer. I bé, adaptant-se, òbviament, als temps, als hàbits, nous hàbits, no?, de consum cultural, no?, i hàbits socials, però mantenint, diguem-ne, com un de les programacions esperades i referents del territori. Sempre parles en alguna altra entrevista, no?, que també t'hem tingut doncs, aquí amb nosaltres a Carrer Major. Parlem d'aquests nous hàbits de consum de postpandèmia. En què heu vist? Com ha afectat, no?, la programació, per exemple, del Dixieland després d'aquesta edició que no es va poder dur a terme amb la pandèmia? Bé, bueno, jo em referia, sí, òbviament la pandèmia el que ha fet, o sigui, ha sigut, crec jo, a nivell d'hàbits de consum cultural, accelerar una sèrie de coses que ja hi eren, no? El consum de continguts online, sí que és veritat que durant la pandèmia van créixer exponencialment, després han tornat a baixar, però sí que és veritat que, diguem-ne, dediquem molt de temps a consumir, bueno, propostes audiovisuals, culturals, online. I això jo crec que el que fa és, d'una banda, reforça i dona més valor a l'esdeveniment en viu i a trobar-se als carrers, no? De fet, això ens reforça, però sí que és veritat que d'alguna manera, la gent, sense sortir de casa, ja té moltes opcions tant de consum cultural com d'entreteniment. Llavors, diguem-ne, sempre hem de donar bons motius perquè la gent vingui als esdeveniments.
I per això enguany hi ha hagut com una trentena d'actes de programació. Ha estat bé que l'Eduard introduís-ho de la FIM perquè realment el Dixieland, el festival Dixieland començava el 30 d'abril, però en Quique la setmana passada era impossible l'agenda, el FIM marcava doncs, la seva agenda i nosaltres doncs, parlem de la programació de la Dixieland una setmana més tard, però que encara tenim bona programació, interessant de conèixer i de fer-ne altaveu. Què és el que ens espera d'aquí que acabi el festival? Bé, tot i que és la darrera setmana, hi ha moltíssimes coses. Ara, abans del cap de setmana, tenim audicions escolars, que les inscripcions ja estan completes. Vull dir, crec que vora dels 1.500 nens, alumnes de les escoles de Tarragona, passaran pel Teatre Metropol demà. Després també un documental biopic sobre la vida de Chet Baker, que serà demà també, disculpeu, a la biblioteca pública, i divendres al Conservatori el concert de piano solo de Javi Torres. Això ja abans d'arribar al cap de setmana. Després tot un dissabte ben ple d'activitats, pràcticament des de primera hora fins a última hora, on destacaria els concerts del trompetista cubà Carlos Sarduy o la cantant Susana Sheyman en la TGN Big Band, fins a darrera hora del dissabte, estic parlant ara, de Raiden Treasures a la colla jove i més o menys al final del festival, que seria el Picnic Dixieland al Parc de l'Amfiteatre. Per tant, I m'he deixat coses, vull dir que, però vull dir que d'aquí al diumenge hi ha pràcticament 12 activitats per a tots els públics. Hi ha també la classe oberta de claqué. Bueno, vull dir, consulteu la programació en detall, però que vull dir que encara en queden moltes coses i encara queden algunes entrades, perquè la veritat és que la majoria d'espectacles s'han exhaurit i creiem que tots els del cap de setmana exhauriran, però queden entrades encara. Quique, com d'important és fer aquesta picada d'ullet a les noves generacions? Parlaves de la canalla, no?, que passarà pel Metropol, pel Dixieland, el fet de, ostres, entrar a les llars i fent-ho de la mà dels nens i nenes? Com... Bé, jo crec que és un dels objectius i fins i tot diria de les obligacions de les programacions públiques generar nous públics i també, sobretot, que l'oferta arribi a totes les edats. En aquest cas, amb el festival, ja fa uns anys que hem repès aquestes audicions, pensem que, òbviament, a part de que els nens són el públic del futur, actualment també són uns grans prescriptors, perquè a mi personalment m'arriba molts comentaris, o sigui, jo sé del bon funcionament de les audicions, no perquè estiguin plenes o perquè vaig i els nens estan contents, sinó perquè m'assabento per mares i pares que em diuen que els nens han arribat a casa, diguem-ne, emocionats, els hi han explicat amb tota mena de detalls d'experiència i els hi han dit anem al cap de setmana a veure alguna cosa del festival. Llavors, vull dir, crec que, a part d'una obligació, és una gran inversió de present i de futur, no? Una de les línies d'actuació, com bé comentaves, doncs és aquesta divulgació. Cal entendre, no? Al final, fins i tot amb la música, cal que entenguem per què aquesta música sona així, d'on te ve, per què és com és, no? Per potser també poder-la valorar. A veure, jo personalment crec que la bona música no cal entendre-la, cal sentir-la. Però sí que és veritat que, d'una banda, alguns gèneres necessiten una miqueta d'anar coneixent-los, no són necessàriament d'amor a primera vista, diguem-ne, no? I també, d'altra banda, hi ha alguns gèneres que com que no són, no sé com diria, no estan a les fórmules de rentables econòmicament, no? És a dir, que no ens ho trobem a tot arreu, cal
acostar-les al públic, no? Diguem-ne que ara sense pensar en cap artista en concret, però diguem-ne que sona a tot arreu, no? Saps? Aquest, diguem-ne, hi ha el que li agradi, doncs que el compri, no? Que el consumeixi, però en canvi n'hi ha d'altres coses per nosaltres necessàries, importants per la cultura i també per l'esperit, que diguem-ne que hem de fer aquesta mena de feina d'acostar-lo i fer conèixer, perquè si no, possiblement per la via, diguem-ne, per la lògica del mercat, no? Doncs no es coneixerien, no? Abans has comentat en Xavi Torres, que era qui encetava aquesta entrevista, i en les línies dels tipus d'artistes, no, que contempleu a l'hora de fer la programació, anem des del local, passant pel nacional i l'internacional. Això, la balança, sempre mireu que estigui en equilibri? Sí, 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 sí. I de fet, ja que anomenes el Xavi Torres seria un clar exemple de que és un artista local que ja ha tocat a la ciutat i al festival en edicions passades, però que ara mateix és internacional, però fa temps que la seva carrera, ell resideix a Amsterdam, i que la seva carrera és a nivell europeu. Llavors, diguem-ne que això també demostra que qualsevol artista, en tot el recorregut de la seva carrera, ha de tenir espais on poder, diguem-ne, exhibir la seva obra i arribar al públic, no? Si parlem de música, també parlem de ball, no? Perquè en els orígens d'aquest festival, que com dèiem arriba a la 28a edició, no es ballava, però ara sí que ho he incorporat, no? Tant com es pugui, el ball. Sí, perquè forma part d'aquest esforç de fer arribar aquesta música al màxim de públic possible i també d'adaptar-la als hàbits. De fet, el jazz, quan va ser popular, als anys 40 del segle passat, era un gènere ballable i per això era popular, diguem-ne. Hi havia concerts i ballades de milers i milers de persones a grans salons de ball, no? Això ha tingut una mena de revival al segle XXI amb molts festivals d'Europa i diguem-ne que amb els darrers, sobretot a la darrera dècada del festival, s'ha incorporat. Però, de fet, és un reprendre el festival, el seu origen, mantenim el nom, que és Dixieland, però l'origen només feia aquest gènere, Dixieland. Ara ja s'obre a tots els gèneres de jazz tradicional i tenint especial cura del que és més popular, no? I el públic en general valora tota aquesta oferta que programeu des del Dixieland? Ho dic perquè moltes vegades, no, tenim en ment allò de ui, el jazz, oh, que cansat o que avorrit, toquen sempre el... Sí, no? Sí, bueno, és un dels objectius, no? Vull dir que la gent tingui o unes primeres experiències o s'acosti sense, d'una manera lúdica i divertida i sense por, aquest gènere. Després ja, mica en mica, de fer les xifres fins ara, el primer cap de setmana crec que les que seria de venda aproximadament 1.200 de localitats venudes, no? Amb això, amb altres gèneres, ja costa de vegades, no? Llavors, pensem que aconseguir que, encara no tenim les xifres definitives, òbviament, no? Però que milers de persones comprin entrades o consumeixen o coneixen o s'acostin o tinguin una activitat, encara que sigui lúdica, però amb aquesta música com a motiu, no només en si mateix ja és un èxit, sinó que és la llavor per créixer en altres àmbits, no? Tinc ara mateix el programa d'aquest dimarts, del divendres, del dissabte, del diumenge. Això no dona temps de repassar-ho ara perquè hem d'anar a publicitat, però ho compartirem a les xarxes socials perquè tan sols amb un clic tothom se'n pugui fer una idea. Quique Colmenar, un plaer, gràcies un dia més per visitar-nos. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies també a la Gemma Bofies, la nostra companya de Ràdio Montblanc.